El 3 de juny de 2021 es compliran 15 anys de l'ascens del Nàstic a Primera Divisió. Totes les històries que tenen un final com aquell tenen un inici. Una història que va començar el 27 d'agost amb un partit a l'Heliodoro Rodríguez López, al camp del Tenerife. Una història que no va començar massa bé, però que va tenir un final absolutament fantàstic. I amb alguns dels protagonistes d'aquella història repassarem tota la temporada des d'aquest 27 d'agost. Un d'ells, l'Antoni Pinilla. Antoni, com recordes aquella temporada? Bueno, és evident que el record que puc tenir d'aquell moment puntual, que és el partit de Jerez i l'ascens en aquella jornada, és un record fantàstic que et fa endarrerir tota la teva aquella temporada fins al moment del començament, no? Un moment difícil, un inici de temporada complicat, amb molta irregularitat, amb problemes a l'equip, amb problemes de resultats, i que va fer dubtar, no?, de que fos una bona temporada. Ningú tenia al cap, en aquell inici de la temporada, aquell 27 d'agost a l'Heliodoro, doncs que l'objectiu fos pujar a Primera Divisió. Fixa't que va ser tan complicat aquell inici que, si mirem enrere, recordem que fins i tot l'entrenador estava qüestionat a les primeres jornades. Sí, és evident que sempre diem que l'entrenador és l'eslabó dèbil d'aquesta cadena del futbol, i en aquell moment, quan les coses no surten, tot i vindre d'una temporada exitosa l'anterior, amb un 7è puesto a la classificació, jo crec que molt bo, la credibilitat, el carisma que tenia Luis César, doncs, si no guanyes partits, al final és sempre qüestionat, no? I en aquell moment, aquest inici de temporada, la cosa no va començar gens bé, tots ho recordem, i va haver-hi moments en què la situació de l'entrenador segur que no era del tot segura. Després venen dues menes d'etapa, una on l'equip guanya, però també perd, però agafa aire, i després una ratxa espectacular amb unes quantes jornades sense perdre. Què vau canviar? Què vau fer? Realment jo crec que és una qüestió més mental que de mètode de treball o de coses que canvis o que facis diferents quan perds a quan guanyes. Jo crec que l'equip venia d'una molt bona temporada amb una estructura de treball molt definida amb el Luis César. Van continuar amb aquell treball, amb aquella idea de futbol, amb aquell model, amb gent que arribava nova, que jo crec que s'havia adaptat també. I bueno, arriba un moment de la temporada en què vam agafar aquella confiança de que defensivament érem un equip inexpugnable pràcticament, i que poc que fèiem en atac doncs ho podíem rendibilitzar fins a emportar-nos la victòria. Vam agafar aquella etapa, aquella ratxa tan bona de 14 partits sense perdre. L'equip estava molt bé, molt confiat a nivell mental, i sabíem que era difícil no treure alguna cosa positiu sempre que sortíem al camp, perquè teníem aquella aura de que tot funcionava, no? Aquella inèrcia positiva que tenia en aquell moment l'equip. Jo et dic un lloc, un escenari, una data, i tu em dius què? Jerez de la Frontera, Estadi de Chapín, 3 de juny de 2006. Per mi una alliberació, perquè va ser el moment en què vam aconseguir l'èxit, però ja teníem una certa pressió, veníem d'una temporada en la que no hi havia grans expectatives d'assolir aquell objectiu, però arriba un moment a la temporada, quan estem en aquella ratxa en la que l'equip guanya tant, doncs que ja comences a visualitzar la possibilitat de pujar a primera. Te poses aquesta pressió que ja no tenies, aquesta motxilla, que té un pes, i aquest pes, les jornades anteriors a Jerez, era important. Jo almenys, a mi em passava tot això, no? És a dir, que ja la gent veiés que això era possible i que l'únic que podíem fer era espatllar tot allò que havíem fet bé durant la temporada. Llavors, aquell partit a Jerez, acabar d'assolir l'objectiu, tancar la temporada sense haver de jugar els dos partits finals amb tota l'exigència d'haver de guanyar sí o sí, doncs jo crec que va ser, com he dit, una alliberació. Toni, m'ha dit un ocellet, però, que tu vas celebrar més la rua de l'ascens que el partit de l'ascens. Sí, sí, realment sí. Jo crec que el partit tenia aquell component emocional de dir ja hem fet el que calia i és, té bé aquella sensació de baixada, però clar, un cop arribes aquí, a Tarragona, ets conscient de lo que s'ha muntat aquí a la ciutat, de la il·lusió que ha generat tot això, el moviment que ha generat, la gent al carrer, tota la ciutat pendent de l'arribada de l'equip,
Doncs jo crec que sí que vaig gaudir. Seria molt bonic, Toni, que truquessis als teus companys, que parlessis amb els teus companys, amb els protagonistes d'aquell ascens, i que ens expliquéssiu com ho vau viure. Però no un dia, no el 3 de juny de 2006, que és el que ens ha quedat a molts, sinó tota una temporada, 42 capítols, 42 jornades, 42 històries amb els teus companys, com ho veus? Bueno, jo crec que seria una única forma de recordar aquella etapa tan exitosa del club. Tots tenim una visió de com ho vam viure i seria bonic poder integrar-la en una història que jo crec que al final ens faria gaudir de tot. Per tant, et puc fitxar per l'equip? Per suposat. Fitxes. Fitxat.